En la nit que m'envolta, negra com un pou insondable, dono gràcies als déus que hi hagi per la meua ànima inconquistable. En les urpes de les circumstàncies, no he gemegat ni he plorat. Sota els cops del destí, el meu cap, ensangonat, mai s'ha postrat. Més enllà d'aquest joc d'ira i plors, asseva la foscor amb el seu horror. I, tanmateix, l'amenaça dels anys em troba i em trobarà, sense temor. Ja no importa com l'estret haja sigut el camí, ni quants càstigs porte a l'esquena. Soc l'amo del meu destí, soc el capità de la meua ànima. Així escrivia William Ernest Henley, el 1875, després de perdre la seva cama esquerra. Més de 100 anys després, Nelson Mandela repetia aquestes mateixes paraules darrere els barrots de la seva cel·la a la presó de Victor Verster. És curiós, com tots dos parlaven de llibertat, després d'haver-ne estat privats, i encara així se sentien responsables de no perdre l'esperança. La llibertat, aquest ideal que tant desitgem i que sovint només valorem quan ens falta. Som realment lliures? O vivim encadenats per normes, pors i fronteres invisibles? On comença la meva llibertat? On acaba la teua? El que comença ara és Ona Gavina. Ona Gavina. Ona Gavina. Ona Gavina, la teua sintonia. Bé, avui som aquí per parlar de la llibertat amb Soraya, Martina i Diana. I jo, que em dic Pedro. Vosaltres vos sentiu lliures? Sovint jo crec que no sóc lliure perquè per a mi ser lliure seria tindre més de temps. Soraya, i per què no et sents lliure? Perquè jo, en el meu cas, vaig a moltes extraescolars i no tinc temps per a jugar i fer altres coses que m'agradaria. I vosaltres sou lliures? Jo sí, jo me considero lliure perquè, doncs, així un poc per parlar de les extraescolars i del temps, doncs jo m'he apuntat a unes extraescolars que m'agraden molt i que a mi m'agrada invertir el temps en aquestes extraescolars. Jo me sent lliure perquè les extraescolars que faig també m'agraden, però m'agradaria fer més coses que a mi m'agraden. Jo també me sent lliure, encara que vaig a extraescolar, sí, i a vegades no m'avellis perquè estic cansada o preocupada per alguna cosa, però tinc temps per a fer el que m'agrada i això per a mi és llibertat. Diana, i què fas per a sentir-te lliure? Doncs, per a sentir-me lliure, jo aprofito el meu temps llegint, ballant, dibuixant, i són de les coses que més m'agrada fer, i les puc fer molt. Ara vos faré una altra pregunta sobre l'escola. Com vos sentiu a l'escola? Vos sentiu lliures o atrapats o com ho diríeu? A veure, jo me sentís lliure en l'escola perquè encara que tenim deures i exàmens, m'ho passe molt bé amb els meus amics i puc jugar en el pati. Jo crec que depèn del dia perquè hi ha dies que tinc més pressió o menys i me sent més lliure o menys. Jo també me sent lliure en l'escola, tenim moltes responsabilitats, però me sent molt còmode en l'escola perquè estic amb els meus amics i amb els meus mestres. Jo també, jo m'he sentit supercòmode a l'escola. És un goig per anar a l'escola. Jo estic molt a gust. Doncs a classe de filosofia vàrem parlar que l'escola i les presons tenen algunes coses en comú perquè estem dins d'una tanca. És veritat, i al pati hi ha una tanca per no eixir d'aquest lloc. I què penseu vosaltres? Anem a... A veure, n'hi ha safates perquè quan vas a dinar tu tens unes safates i en la presó també, i el que tu has dit de les tanques ens sentim molt guardats. Sí, i els horaris també, que és com en la presó, que tenen uns horaris quan han de fer unes coses. Doncs jo pense que l'escola sí que se pareix un poquet a les presons. Hi ha també moltes coses que no són iguals que en una presó, com que hi ha molta gent que pateix dins de les presons, però així estem per a passar-ho bé. I a més,
quan s'acaba el dia podem tornar a casa i veure els nostres pares o si tenim els nostres germans. I això en una presó, pues, no se fa. Sí, és cert, però alguns no tenen el temps per a fer el temps lliure que volem, fer les coses i tot això. Com podríem fer que les escoles siguin més lliures? Doncs jo sé que hi ha escoles a Europa que no tenen tanques. De fet, la meva mare, que vivia a Cofrents de xicoteta, allí en l'escola no hi havia tanques. I sí, a jugar al carrer i després tornaven i ella deia que estava molt xulo. I això seria una de les coses per poder millorar i que es pareixera menys a una presó. No, jo pense que ja som prou lliures perquè en algunes escoles no tenen tant de temps de pati i no poden estar més temps jugant ni passant-s'ho bé amb els amics. Però nosaltres tenim molta sort. N'hi ha algunes escoles que sí que és veritat que tenen més exàmens, més deures, i per exemple en esta tenim més llibertat en això. Doncs també canvia un poc l'aprenentatge en altres escoles, perquè aquí te donen a elegir com vols fer un projecte i fent projectes, en canvi en altres escoles no fan projectes, és un llibre. Jo de la d'Anna vaig anar a una escola i allí també agarràvem el llibre. Doncs aquí tenim llibertat per a aprendre, no hem d'agafar un llibre i posar-nos a estudiar. Fem projectes xulos, però així no també aprenem i és una forma més divertida d'aprendre. Sí, és veritat, perquè nosaltres podem elegir com fer un esquema, ens deixen molts dies per a entregar els deures i això és molta llibertat. Quin espai té o hauria de tenir l'alumnat per a expressar o decidir sobre les normes de l'escola? Doncs estaria bé com un club que fora dels xiquets i que decidirem un poc sobre l'escola, sobre, diguem, pues, per exemple, no demanaríem tots els dies pizza, però potser pues, algun dia a la setmana sí que demanaríem, i seria un club format per xiquets pues, per poder millorar l'escola. Un altre exemple, que la primera hora de classe serà sobre xerrar sobre els llibres que hem llegit, i això estaria molt xulo. Jo faria que, a veure, la primera hora de pati que tenim està molt bé mitja hora, però l'allargaria igual a 45 minuts per a poder parlar més. És una bona proposta. Jo també penso que podríem tindre el pati més llarg perquè m'agrada conversar, o sigui, parlar sobre coses amb els meus amics. M'agrada que puguen saber coses que me passen i que me puguen comprendre. Doncs hi ha escoles, és veritat, que els alumnes decideixen un poc a quines classes volen anar, com que hi ha un mestre per a cada classe, i decideixen a quines classes volen anar. I estaria bé, però també hauríem de posar alguns límits, perquè si no la gent sempre aniria a les classes que li donen bé o a les classes que li agraden. I això tampoc no seria just, o no aprendies el mateix que aprens amb un mestre. Aleshores jo penso que hauríem de fer això, però amb uns límits. Anem a canviar de tema. La gent, moltes persones, les agrada tindre animals en casa. Els tractem com individus o com objectes. Són lliures, els animals? A veure, jo penso que tindrien que tenir un poquet més de llibertat, perquè nosaltres els trobem a passejar a l'hora que nosaltres volem, igual ells volen passejar abans o més estona, i a jugar, per exemple. N'hi ha vegades que quan anem a l'escola els deixem moltes vegades soles a casa i estan tristos. Doncs jo volia parlar sobre un tema que és un porc que viu per al ser humà, se cria perquè tu te'l menges. O sigui, no té una vida amb un objectiu, el seu objectiu el té el ser humà i és menjar-se'l. Neixen, el porten a un camp, li donen de menjar, viu un any i el maten. A mi això no me pareix bé, perquè jo crec que els animals haurien de tenir més o menys la mateixa llibertat que els humans, perquè, per exemple, nosaltres no mengem gos,
i a vegades sí que mengem pollastre o coses d'ixes i no me pareix bé. Si no mengem gats ni gossos, per què ens sembla bé menjar pollastres i porcs? És que els gats i els gossos o els animals domèstics donen un poquet més de pena, però tampoc me pareix bé menjar porc ni res d'això. Neixen lliures aquests animals? Anem a posar que un dia arriben uns alienígenes al planeta i ens comencen a tractar com gossos o gats, com animals domèstics, o com a porcs i pollastres i si els menjaren. Com els sentiríeu? Pues jo crec que ens sentiríem un poquet... O sea, no tindríem res de llibertat i ens estaríem donant compte de lo que ens fèiem als animals. Jo crec que depèn de la cultura, perquè els holandesos es pareix estrany que mengem conills perquè ells tenen conills a casa. I en Àsia també n'hi ha molts llocs que mengen gossos o gats i pues, a nosaltres ens pareix estrany, però a ells es pareix normal. Doncs els musulmans no mengen porc perquè segons la seva religió no poden menjar animals que tenen ullals, per exemple el porc. Parlant de llibertat, n'hi ha països que quan fan algo roïn o això els maten. Per exemple, Xina, Iran, Aràbia Saudita, Egipte i molts més. Encara que tu hagis fet mal a una persona i t'hagis equivocat, jo penso que ningú hauria de matar a ningú. Si algú ha fet algo mal, jo penso pues, que com en aquest país, a presó. Però no li hauríem de llevar la vida. I vosaltres també podeu dir la vostra opinió. Jo penso que en les presons depèn dels anys que te posen, perquè n'hi ha vegades que tu has matat algú o el que siga i te posen un any o això, i jo crec que amb un any no te recuperes de lo que has fet. Vosaltres penseu que la presó és per a reeducar això que han fet mal? A veure, jo penso que algo millor, o sea, quan ixen de la presó ja no fan tantes coses roïnes. Els Estats Units, per exemple, encara hi ha pena de mort. Vos pareix just que maten a persones per coses roïnes que han fet? Jo crec que matar no, però com fem nosaltres sí que ens posaria a la presó, però matar no ho faria. No fa falta matar-la. S'ha de donar compte que ho ha fet mal, ho ha de reconèixer, però no l'has de matar. Vosaltres penseu que totes les persones que naixen tenen la mateixa llibertat? Jo crec que no, perquè en altres països no tenen la mateixa llibertat que on vivim. N'hi ha llocs on tenen més diners o menys, i els que naixen amb menys diners s'han de buscar la vida a ells i els costa més. És veritat que aquí estem acostumats a és una vida, no? Quan naixes amb roba, una casa on viure, després quan ets xiquet vas a una escola, après totes les coses, després quan et fas ja, pots estudiar, tens diners per estudiar, després ja de major pues, tens una bona casa, un bon cotxe. Pues hi ha països on vius així super justet en una casa que està feta amb teles, això no dona les mateixes opcions de llibertat. N'hi ha moltes persones que neixen que poden morir més fàcilment, per exemple, el lloc on viuen, o si els seus pares han tingut alguna cosa estranya. Per exemple, si neixes on estàs en un país en guerra, doncs tens menys oportunitats. En alguns països en guerra, com en Palestina o en la Franja de Gaza, ja els xiquets no poden ni eixir de casa perquè els pot caure una bomba o... I tampoc poden anar a l'escola perquè les han destruït totes i els hospitals i això també. Vos volia fer una pregunta, per exemple, si tons pares no han treballat o han treballat molt o s'han currat la vida i han tingut pues, una bona casa, això a tu t'ha donat més esperances, tindré més probabilitats per poder ser més lliure? Doncs, a veure, jo pense que no s'ha de tindre diners o tindre una casa gegant o un cotxe per a sentir-te lliure. Per exemple, hi ha gent que viu per exemple, enmig del bosc, en una cabana de fusta,
però té ahí tot el que necessita, menjar, roba, i allà se sent lliure. Però hi ha gent que té una mansió gegant, I no són tan megacotxe, feliços. i no són tan feliços. És que la gent es pensa que si tens més diners tens més llibertat, però jo crec que això no és veritat. O també que si tens menys diners vas a ser més infeliç i que si tens més diners vas a ser molt més feliç. Per exemple, la gent se passa tot el dia treballant per guanyar diners i ser lliure, però has gastat el temps del teu dia treballant per després guanyar diners. Aleshores, és un poc així. I no pots estar amb la gent que tu vols, Sí. no pots fer el que tu vols perquè estàs treballant per guanyar diners. Una altra pregunta. Vosaltres cregueu que els vostres pares us deixen ser lliures? Jo crec que sí, perquè, a veure, n'hi ha vegades que no me pregunten si vull fer una extraescolar o el que siga, però quasi sempre m'acaba agradant. I sempre me deixen quedar amb els meus amics. I si no me deixen és perquè volen que faci un deure o el que siga per a poder fer-lo. Exacte, els pares, sempre que no deixen fer alguna cosa és per seguretat i per el bé de nosaltres. Jo crec que el que ha dit Martina, pues que a mi no me deixen tanta llibertat perquè jo, per exemple, a les 8 de casa per arribar al col·legi i després a les 8:45 de totes les extraescolars que tinc. I això és com que no me dona molta llibertat per a fer les coses que jo vull. I no també m'agrada. has de fer els deures i practicar per a coses que has de fer d'extraescolars i a l'escola. I per què creus que els pares te fan fer tantes extraescolars? Perquè jo crec que se creuen que si no faig el que ells diuen, després quan sigui més major no me poden agafar en tants llocs perquè el currículum tindrà menys coses i me diuen que si jo vaig a música i me diuen que si jo acabo en música i ho posen en el currículum me podran agafar en més treballs i se pensen que no tindré una bona vida. Doncs jo tinc uns cosins que són de Pamplona i que estan fent sempre extraescolars. Per exemple, pues van a waterpolo, uno toca el saxofón i l'altre la flauta travessera, i un muntó van a taekwondo, a molts llocs. I és com que pensen tant en el futur que es perden el present. Que jo crec que si pensem tant en la vida d'adult, perdrem els ser xiquets, que és una cosa de les més importants de l'etapa de la vida, perquè és el moment d'estar amb amics i tot això. Vosaltres penseu que necessitem tenir diners per a ser lliures? Jo crec que dins del que cap tindrem que tindre uns diners, però no massa, perquè si no és com tu veus que les altres persones tenen una marca de roba que t'encanta, eixes sabates, eixe mòbil, l'ordenador i no sé què, i tu estàs gastant els teus diners en els que has treballat molt en coses que després o no vas a gastar o se passen de moda. Vosaltres penseu que les coses que ens comprem en diners gastem el temps perquè hem gastat el temps en guanyar aquests diners per a poder comprar-lo, aleshores hem perdut temps. Tu no compres, diguem, per exemple, pues unes sabates amb diners. Tu el compres amb el temps que has invertit per guanyar aquests diners. Per tant, estaries perdent la llibertat. Doncs per parlar d'altra cosa també, per exemple, quan tu mires el mòbil i per accedir a un article has de donar-li a acceptar cookies. I això és com tu hi estàs donant el teu permís, les teves dades, el teu consentiment perquè Que després per a que t'isquen coses que vas a voler comprar-te, com anuncis de mòbils o coses. Aleshores, en un país, un govern podria prohibir eixes publicitats? Jo penso que sí que les podrien prohibir perquè hi ha molta gent que li ixen pues, la publicitat i pues, la ignoren, o sigui que no serveix de res. I n'hi ha altra gent que vol guanyar els diners per a comprar-se aquestes coses, aleshores perd diners. I també per la llibertat. I vosaltres què penseu de la llibertat d'expressió? doncs en aquest país passa que
hi hagué un grup de cantants que varen fer una cançó i es van expressar contra el rei d'aquí, d'aquest país. I aleshores pues, alguns estan encara en presó perquè doncs, no, van dir les autoritats que això no se pot fer i això es va privar de poder expressar-se com ells volien i això pues, no és ser lliure. Jo pense que, a veure, n'hi ha molta gent que parla de coses roïnes del rei o de lo que siga a unes altres persones, però si tu ho expresses a tot el món, sí que pot molestar al rei i això, però jo crec que no és per a tancar-los en la presó. Sí, jo crec que tindrem que deixar un poc més de llibertat perquè tu tens uns gustos que els demés no tenen. Realment la cançó està feta contra el poder que té el rei i està un poc enfocada en això. Aleshores el rei doncs diu, sí, pues ara tu te'n vas a preso, perquè com jo tinc poder, pues t'elimino. Sabíeu que en Corea del Nord hi ha moltes lleis que prohibeixen poder parlar sobre els polítics, parlar mal sobre els polítics, i si parles mal sobre els polítics, te poden arribar a executar. Doncs jo no ho sabia, però no me pareix bé perquè és que no hi ha llibertat allí. Això ja ens ha robat prou llibertat. Per finalitzar, farem unes entrevistes a gent de l'escola. Adeu i fins la setmana que ve. Hola, avui estem amb Xavi, el mestre de Mallorca de Matadepera, i anem a començar amb les entrevistes. Les escoles són un lloc de llibertat? Tu què penses? És una pregunta complicada. Si les escoles són un lloc de llibertat, jo diria que en certa mesura sí. No? I sobretot depenent una mica de les activitats que se us pugui oferir des de cada docent o des de cada professor, i depenent de quines activitats esteu fent i tot això, sí que es pot oferir aquesta llibertat. Sí que si ens formem molt que són els horaris i classes i tot això, sí que pot arribar a donar aquesta sensació de falta de llibertat, però bueno, això depèn una mica de cada un. Anem amb la segona pregunta. Com podrien ser un lloc amb més llibertat sense ser una botxeria? Sense ser una bogeria? Si ens poguéssim moure una mica més per interessos i una mica més amb horaris més flexibles i no tan marcats per allò que ve marcat des d'una conselleria que ens marca no, hem de fer aquesta classe avui i això, no? I moure una mica això, aquesta flexibilitat i interessos. Penso que és la resposta. Doncs bé, gràcies. Doncs aquí estem amb Manu de Mallorca, de l'escola Matadepera, i li anem a fer unes preguntes. La primera, es pot ser completament lliure en una societat amb normes? Pregunta complicada i reflexiva, pens. Completament lliure també depèn del que entengui cada persona per llibertat. Mentre si llibertat és complir absolutament tots els teus desitjos sense tenir en compte el que tens al voltant, podríem dir que no se pot ser completament lliure. Si la teva llibertat també té en compte respecte cap a les altres persones, se pot arribar a cert grau de llibertat mentre hi hagi unes normes de convivència que no siguin excessivament restrictives. Calen normes per a que una societat siga lliure? Bona pregunta també. Si estiguéssim a l'estat ideal que tothom respecta la llibertat dels altres, és a dir, que no passa per damunt dels altres, no farien falta normes. Però sabem que ser humà això no passa i que el desig propi de cada un moltes vegades passa per damunt dels altres. Per tant, a la societat tal com la coneixem sí que calen certes normes. Doncs bé, bona reflexió. Moltes gràcies. Encantat. Adeu. Adeu, gràcies. Seguim amb les entrevistes amb un alumne de Matadepera, de Mallorca. Hola Arnau, com estàs? Et vaig a fer una pregunta. Els animals són lliures? Els tractem com a individus o com a objectes? Bé, jo crec que depèn de cada animal. Li deixam més llibertat o menys. Un exemple serien les mascotes, i els hi donem més llibertat
però altres animals com porcs no els hi donem tanta llibertat i espai, no els tractem tan bé. Vale, ara te vaig a fer una altra pregunta. Si no mengem gats ni gossos, per què ens sembla bé menjar pollastre i porcs? Mai no m'ho havia preguntat, però els gats i els gossos són animals més carinyosos i els animals de mascotes i els pollastres i porcs. Que no ho sé. Moltes gràcies, Arnau. Adeu. Adéu. Avui estem ací amb Arnau de l'Escola de Matadellón de Mallorca. Com estàs? Molt bé. Val. Vaig a fer-te una pregunta. Tots neixem amb les mateixes oportunitats per ser lliures? A veure, no. Sincerament, no. El món també depèn de la riquesa del país, de la família que neixes, amb les oportunitats que et donen a casa. Tot això, doncs, és molt important amb la teva necessitat, amb la mateixa llibertat, no? Si tu tens menys diners, estàs més obligat a treballar més dur, llavors és més difícil doncs, obtenir més llibertat per fer més coses, més llibertat. Al canvi, si tu neixes doncs, amb més diners, en un lloc més ric, en general, sobretot els diners juguen un paper molt important, doncs tens més llibertat, més oportunitats per fer coses diferents. Però sí, el món és injust i no sé. Jo crec que haurien de tenir tots les mateixes oportunitats, però no acaba de ser del tot així. Aleshores, per a tu els diners te donen la llibertat? Bueno, a veure, sí i no. Juga, com ja he dit, un paper important dintre de la llibertat, també sobretot de com neixes ja directament, però també la llibertat depèn molt de tu, de l'esforç que dediques, del que inverteixes del temps. Llavors, en part sí, en part no. Moltes gràcies. De res, gràcies a tu. Aquí anem a fer l'última entrevista per tancar el podcast amb Cristina i Maria, mestres de l'Escola Gavina. I ara vos faré una pregunta. Els animals són lliures o els tracten com a individus o objectes? Doncs jo considero, i penso que Maria també estarà d'acord, en que tractem els animals com a objectes, pensant en que els animals de granja els tenim tancats, tant estan en gàbies, n'hi ha molts zoos que tenen els animals per a que nosaltres gaudim de veure'ls i no tenim en compte els seus sentiments i les seues necessitats. Jo volia afegir també que persones que tenen, a lo millor, mascotes a casa, que sempre van, com ho diria, d'una manera suau, es pensen que són animalistes per cuidar dels seus gatets o dels seus gossets, principalment perquè són els animals que més abunden a les cases, però després també ho recolzen la tauromàquia. I la meva pregunta és, si agafarem el seu gos o el seu gat i es posarem a la plaça de Bous, com es sentirien veient a les seues mascotes siguen perseguides i literalment assassinades per un home que va en una vestimenta ben lluenta i milers i milers de persones aplaudint la mort del seu gos o gat. Aleshores, ahir em planteja, tots els animals són lliures o sols els que a nosaltres ens pareixen bonics o que puguem, d'alguna manera, entre cometes, educar? Domesticar. Aleshores, jo considero que ahir no hi ha una llibertat en els animals, o perquè poden menjar pollastres que estan sent, com bé dius tu, que estan tancats en les gàbies, en les granges, que estan sent cebats, hormonats. Tu al teu gos sempre estàs mirant quin menjar és el millor per a ell, perquè estiga saludable i bonic. Perquè aquests galls, gallines, vaques estan seguint així. No hi ha una llibertat real perquè estem ahí fent una selecció de quins sí i quins no. Clar, jo també vull llançar la pregunta de com el quins sí i quins no. Si tu criares si tu convisqueres en un porc, el tractares com el pots tractar al teu gos, al teu gat, finalment el porc és un animal que tot el ser humà menja.
penseu, o sea, tu pensaries en matar-lo i menjar-te'l? Això també passa en algunes... Això és una reflexió que hauríem de fer. Al igual que en altres religions, que hi ha animals que sí que són sagrats i altres no, Sí. però a mi me trastoca també moltíssim. I jo sempre compare quan estàvem en el paleolític, òbviament, la caça era necessària, no teníem tampoc els avantatges que teníem ara, però així tots els animals sí que tenien més llibertat que ara. Conforme ha anat avançant els temps, també seguia havent un consum de carn en el que els animals eren tractats d'una millor forma per a poder alimentar a l'ésser humà. Però ara, en els temps actuals, hi ha una sobreexplotació en els animals i el tractament cap a ells, per a mi, no és el correcte. Tal vegada hi hauria menys debat en la societat si no hi haguera un abús o un excés de tenir els animals tancats. No? I de la manera en què es tracten. En la que es tracten. Sí, sí. I que massivament es maten i perquè no n'hi ha una necessitat... o sigui, n'hi ha un consum pensem que nosaltres consumim d'una manera, però realment el que se veu en les macrogranges és que n'hi ha una quantitat brutal d'assassinats, perquè jo ho denomino assassinats, d'animals que... Estan torturats també. Que després les persones no se van a menjar tots els animals que han assassinat, perquè tu quan arribes a la tenda tu agafes el pollastre que està envasat i mires la data de caducitat i no vas a agafar el que caduca d'ací 2 dies, vas a agafar el que caduca d'ací un mes. Sí. Per tant, aquest animal que ha estat assassinat se'n va al fem. O sigui, ha sigut una vida que han assassinat inútil, que no havia ni necessitat de matar aquest animal. I la manera en la que ha viscut. I per últim afegir que ja que tenim un territori tan bonic i tan gran, la manera en la que tenen els animals podria ser una vida, encara que siga curta, molt més amena per a ells. Aprofitar els espais que tenim de natura per a que puguem pastar en calma, alimentar-los d'una millor manera i de manera lliure. Moltes gràcies per fer-nos l'entrevista. Moltes gràcies per comptar amb nosaltres. Adéu. Adéu. Moltes gràcies, adeu i fins la setmana que ve.